Cinquè dia consecutiu de vaga al metro i la situació aquí a l'estació de la Sagrera és la mateixa que la d'ahir. Hi ha gent a les andanes, però no hi ha grans aglomeracions. De fet, encara no s'han hagut de tallar els accessos dels viatgers a les vies, però com es pot veure al darrere meu, el dispositiu està preparat per si s'ha de fer en moments puntuals. En aquesta última jornada de vaga, doncs, les circumstàncies són les mateixes que les de dilluns i que les d'ahir. Serveis mínims del 40% fins les 9 del matí i sota les mateixes condicions, aturades des de les 4 i fins les 6 de la tarda. A la nit, des de 2:45 i fins a 2:45, els serveis mínims es reduiran en un 20%. Doncs ara mateix la situació aquí a l'estació de la Sagrera ha canviat una miqueta. Abans us dèiem que no hi havia grans aglomeracions de persones a les andanes, però fins fa pocs minuts s'ha hagut de tallar l'accés dels viatgers a les vies. Ara mateix el temps d'espera oscil·la entre els 4 i els 6 minuts i tots els passatgers que s'estan esperant a l'andana poden pujar al metro, és a dir, poden pujar-hi i no s'han d'estar esperant el següent per falta d'espai. En aquesta última jornada de vaga, doncs, es repeteixen les mateixes circumstàncies que el dilluns i que ahir. Serveis mínims del 40% fins d'aquí pocs minuts, fins les 9 del matí, i aturades sota les mateixes circumstàncies des de les 4 i fins les 6 de la tarda. A la nit també, des de 2:45 i fins a 2:11, els serveis mínims seran d'un 20%.